Localització. La parcel·la està localitzada a la cantonada del passeig del Castell del Mestre. Hem escollit aquesta parcel·la perquè està encarada al sud i té un pendent que ens permetrà enterrar la part del nord de la casa. En aquesta localització hi ha moltes hores de sol i les podríem aprofitar. Els materials que farem servir, farem un mur petit de pedra seca. A dalt posarem fusta d'una empresa que es diu Farfaus. També farem servir aïllants de cel·lulosa, llana d'ovella, formigó, grava, geotèxtil i una làmina impermeabilitzant. Clima de Castellterçol. El clima de Castellterçol és sobretot fred i més a l'hivern. A l'estiu fa més calor, però el clima segueix sent suau. A la primavera i a la tardor són les estacions on plou més i els dies de pluja no són extremats. Gestió de l'aigua i energies renovables. Per reutilitzar l'aigua de la pluja posarem 2 dipòsits d'aigua. Aquesta aigua es farà servir per a la rentadora i per regar les plantes. Els dipòsits estaran a la part de darrere de la casa i estaran soterrats. També col·locarem plaques fotovoltaiques a la teulada. A l'exterior del sostre de la casa posarem plaques solars i a l'altra part plantarem un seguit de plantes autòctones de l'entorn. Així aprofitarem la vegetació de l'entorn i l'espai del sostre. Per aprofitar l'espai del terreny posarem una escala enganxada al costat de la casa i aquesta portaria al terrat del pis de dalt. L'inici de l'escala estaria situat a la part de darrere de la casa i així tindríem accés a la casa per una banda i altra. Ampliaríem el terreny per la part del darrere, posaríem una tanca a pocs metres de la casa i faríem una porta per tal de poder-hi accedir. Així, només els propietaris de la casa tindrien accés a l'escala del darrere. Per obtenir ombra natural, plantarem moreres ja que són de fulla caduca i l'hivern no fan ombra. I deixen passar el sol i a l'estiu tapen el sol i fan ombra. Per construir la casa faríem servir la fusta de Farfaus, perquè és de proximitat del poble mateix i no contaminarem amb el transport. Posarem toldos tèxtils en protecció per a la radiació solar a l'exterior sobre les finestres, perquè a l'estiu no deixaríem passar rajos del sol i a l'hivern sí. A la part del terreny del darrere de la casa posaríem els 2 dipòsits d'aigua. La casa estaria soterrada, així el terra faria d'aïllat tèrmic. Per altra banda, també protegeix el vent predominant del nord.